Doncs avui el nostre primer convidat és Jaume Collboni, candidat del PSC, també president del grup municipal. Jaume Collboni, molt bona nit, gràcies per venir, Bàsics. Molt bona nit. L'última vegada que vostè va estar aquí hi havia dues eleccions convocades, les municipals i les europees, pel 26 de maig, però en aquest temps hem tingut una nova convocatòria electoral, les generals, abans que les municipals, el 28 d'abril. Com pot afectar això la seva candidatura? No sé si per bé o per malament, no ho sé. Bé, jo el que continuaré fent d'aquí a les eleccions municipals és parlar de Barcelona. Crec que Barcelona mereix un debat, que hem de parlar del futur de l'habitatge, de la seguretat, de l'ocupació, del transport, del medi ambient, i és el que m'ocuparà i em preocupa amb eleccions generals o sense eleccions generals. Creu que el fet de que s'avancin les generals o que les tinguem aquí al mig afectarà perquè no es parlarà tant de Barcelona? Això pot passar? Bé, és un dels riscos que tenim, no? És evident que aquesta convocatòria electoral l'ha provocat doncs els partits independentistes, que no van donar suport a uns pressupostos que beneficiaven a Barcelona substancialment. Érem la primera província en inversió pública en aquests pressupostos, que anaven sobretot a Rodalies, per cert. I bé, el que ha passat és que s'han caigut els pressupostos i l'opció que Pedro Sánchez i el Partit Socialista proposa en aquesta campanya, que és progrés, que és més drets socials i que és diàleg per superar el conflicte a Catalunya, doncs serà, evidentment, motiu de debat en aquesta precampanya. Això, efectivament, i evidentment, afecta a Barcelona i a Catalunya i ens afecta a nosaltres com a partit que en aquests moments liderem totes les enquestes. Clar, el 28 d'abril poden passar, es poden donar diferents escenaris. Pot guanyar el PSOE, poden sumar les dretes. Si passa això, si sumen les dretes, les municipals es poden convertir en una segona volta. Podria afavorir-li fins i tot aquest resultat a vostè? Jo estic convençut que això no passarà i que, per tant, els socialistes guanyarem aquestes eleccions, ho diuen totes les enquestes. Sí, però les enquestes són molt volàtils, això ho sabem tots, no? Sí, però les que tenim ara diuen que guanyem les eleccions a Espanya, que les podem guanyar a Catalunya i que les podem guanyar a Barcelona també per primera vegada en molts anys. I això ha de ser un motiu d'esperança, per començar, per la ciutat de Barcelona, que sempre li ha anat bé tenint un president socialista, i li anirà bé a Catalunya perquè podrem mantenir aquest full de ruta basat en el diàleg dins de la llei, que és el que el president Sánchez ha defensat en tot moment, no? I des d'aquest punt de vista jo estic molt esperançat. És evident, com vostè molt bé ha dit, que en aquests moments tenim enfront una coalició de la dreta fins a l'extrema dreta, que és la fotografia de Colón, del Partit Popular, de Ciutadans i de Vox, que s'han conjurat per repetir el pacte que va haver-hi a Andalusia i exportar-ho a tota Espanya. I això és un risc no només per incrementar el conflicte a Catalunya, sinó és un risc pels drets de les dones, pels drets LGTBI, pel propi sistema autonòmic al conjunt d'Espanya i, en definitiva, un risc, jo diria, per la democràcia. El dilluns passat, el propi comitè o executiva de Ciutadans a nivell estatal va dir que s'havia de fer un cordó sanitari contra els socialistes, amb l'ultradreta. O sigui, el que a molts països europeus, Alemanya, Suècia, a tots els països europeus passa amb l'ultradreta, Ciutadans ha decidit fer-ho amb el Partit Socialista, no? Doncs bé, nosaltres estarem aquí combatent, defensant aquesta idea, el diàleg, el progrés, i estic convençut que la major part dels ciutadans i ciutadanes d'Espanya i també de Catalunya i de Barcelona ens faran confiança i guanyarem clarament aquestes eleccions. I aquest risc que efectivament existeix de que hi hagi un govern, diguem-ne, transversal de la dreta a l'ultradreta, no governi Espanya. No m'ha contestat si guanyés la dreta, si el podria afavorir a vostè. És que jo no m'ho plantejo. O sigui, no em plantejo, no em plantejo que la dreta pugui governar aquest país, perquè, insisteixo, no és la dreta moderada o el centredreta, és una dreta que ha pactat amb l'ultradreta, el que no s'ha fet ni a França, ni a Suècia, ni a cap país, diguem-ne, europeu civilitzat. Aquí s'ha assumit amb una naturalitat i una normalitat que és molt frapant, no? Posem-nos en una altra possibilitat, una altra suma. És veritat que Ciutadans ja ha dit que no pactaria ni amb el PSOE ni amb Pedro Sánchez, però del que es diu ara, el que pot acabar passant, veurem si hi ha molta distància o no. Vostè veuria bé un pacte PSOE-Ciutadans, encara que fos per evitar que s'assumés amb les tres dretes? Jo el que veig és que Pedro Sánchez i el Partit Socialista ha de tenir el màxim suport ciutadà possible
per conjurar el risc d'una coalició de dretes que governi Espanya, que ja han anunciat, que han explicat sense cap tipus de complexa i que van amb un problema màxim de regressió en drets socials i de risc del sistema autonòmic i, a més, com tots sabem, amb la promesa electoral, entre cometes, de tenir un 155 permanent a Catalunya. No? Ens enfrontem a això i això ho hem de derrotar democràticament. La gent progressista, la gent de centre d'aquest país, jo crec que hi ha molta gent en aquest país que davant aquest gir que ha fet Ciutadans doncs, també s'ha quedat orfe d'espai, d'una opció centrada, moderada, constructiva... Creu que això pot afectar Manuel Valls, a la candidatura de Manuel Valls, aquest escenari polític? Bueno, és que el senyor Valls va anar a la manifestació de Colón. El senyor Valls està en un partit, o té el suport d'un partit, que acaba de dir que no pactarà i que farà un cordó sanitari al socialisme. El senyor Valls té el suport d'un partit que, en lloc de fer cordó sanitari a la ultradreta, li fa la socialdemocràcia. El propi partit de Macron no s'ho acaba de creure, no acaba d'entendre com Ciutadans, que era el seu referent natural, un partit de centre liberal, diuen, acaba fent un cordó sanitari contra la socialdemocràcia i en favor de l'ultradreta. Doncs home, jo crec que això el senyor Valls, com a mínim, és contradictori amb el que hi deia, no? I va venir dient que volia fer una candidatura transversal, i sí, serà transversal, anirà de la dreta fins a l'extrema dreta. Per tot això, vostè farà cordó sanitari a Manuel Valls? No, nosaltres el que fem és presentar un projecte de ciutat. Jo, malgrat tot això, i vostè m'ho ha preguntat a l'inici, jo em centraré el que per mi és més important, el que m'apassiona, el que m'il·lusiona, pel que he vingut, que és per ser alcalde de Barcelona i tenir un projecte per la ciutat. I, per tant, el meu èmfasi, diguem-ne, i la meva dedicació serà a la ciutat, a l'habitatge, al transport, al medi ambient, que és allò que preocupa els barcelonins. Però per fer això probablement s'hauran d'arribar a acords, o s'hauran de sumar, o com a mínim s'hauran de sumar suports per una investidura, no? Posem per cas. I vostè descartaria el suport de Manuel Valls o el seu suport? O descartaria sumar per aprovar projectes de ciutat? Jo li diré el mateix que ha dit el president Sánchez respecte a l'eventualitat d'un resultat electoral que ens tingui a nosaltres com a primera força. Nosaltres tenim opció de guanyar aquestes eleccions municipals. I segurament, en aquest context polític, molt més. També s'explica per això que alguns partits estiguin especialment nerviosos ara. No? Nosaltres per Ciutadans? I pels comuns, evidentment. Nosaltres tenim opcions reals de ser la primera força a la ciutat. I jo, si sóc escollit alcalde i tinc un vot més, el que faré serà dialogar amb tothom, excloent els extrems, però dialogant amb tothom. Perquè la ciutat, Vox i CUP, entenc com a extrems? Perquè la ciutat necessita un govern ampli, necessita estabilitat i necessita que ens preocupem dels problemes de la gent. Jo ho vaig dir des del principi, jo no em vinc a presentar en contra de ningú. La meva candidatura a l'alcaldia no és contra per aturar no sé qui o per anar en contra de no sé qui, és en favor de Barcelona. I en la mesura en què nosaltres tinguem la confiança majoritària dels nostres conciutadans, els barcelonins i les barcelonines, jo obriré un diàleg amb totes les forces per intentar tenir els màxims consens i els acords més amplis possibles que facin governable la ciutat. Perquè Barcelona està en una situació d'emergència, perquè Barcelona no es pot permetre més inestabilitat, més improvisacions, més no tenir pressupostos i necessita dibuixar el seu futur. I això ho hem de fer amb una àmplia majoria de la ciutat, que jo estic convençut que existeix i que nosaltres podem liderar. Per tant, si només descarta els extrems, entenc que Manuel Valls no. En aquest escenari, si vostè guanya les eleccions, però si guanya un altre partit i a vostès el conviden per formar govern, per sumar, per exemple, a Barcelona Comú o Manuel Valls, vostè s'hi afegiria? Nosaltres, jo crec que això, deixi'm que li digui, el que li interessa a la gent és què farem, què proposem. No, i també amb quines aliances, això és molt important dient, per la gent. Qui marca les aliances és qui lidera. I jo, si lidero, he dit que hauria un diàleg amb tothom. I si no lidera? I si no lidera, jo dialogaré, però evidentment les dificultats amb un grup com és el de Ciutadans, que diu que no pactarà amb el Partit Socialista, que s'està acostant a Vox, o amb un grup com el de la senyora Colau, que cada dia s'acosta més a Esquerra Republicana, malgrat que, tot i això, avui mateix s'anuncia una escissió dins del món dels comuns amb el sector sobiranista, doncs s'allunyen del centre. I nosaltres el que volem és una opció central i centrada amb la ciutat, que és el que nosaltres defensem. Està seguint el judici aquests dies? Quina impressió en té? Bé, jo crec que el judici és el fracàs de la política i que no hauríem d'haver arribat a aquest punt. I en la mesura que això és així, doncs no és una bona notícia ni és agradable veure-ho, no? Jo espero que les sentències siguin justes i proporcionades,
però també he de dir i vull remarcar que confio plenament en la justícia, en el sistema judicial espanyol, i que espero que un cop passem aquesta etapa tornem de nou a reprendre el diàleg, que és el diàleg polític, que és on rau la solució al conflicte polític català que estem vivint i patim tots. S'ha plantejat algun dia en alguna de les sessions? No. A Madrid? Avui l'alcaldessa ha anat a Madrid, ha participat en alguns actes de suport als acusats. Què li sembla? Home, hi ha una incoherència que jo no acabo d'entendre. Perquè la senyora Colau, com vostè recordarà, i la gent que ens està veient també, no va obrir els col·legis electorals a l'1 d'octubre. Perquè no era legal. Perquè teníem una resolució dels nostres serveis jurídics, jo estava al govern en aquell moment. Però al final es van obrir. No. No es van obrir. Perquè hi havia una resolució dels nostres serveis jurídics i del secretari de l'Ajuntament que deia que no es podien obrir perquè era il·legal. I l'Ajuntament de Barcelona no va obrir o no va autoritzar a obrir els seus equipaments municipals, com ha de ser quan una convocatòria no és legal. Clar, home, jo li demanaria una mica de contenció i de coherència, perquè efectivament nosaltres com a govern en aquell moment i l'Ajuntament no va cedir locals. Aleshores, jo crec que ara anar a testificar... No va cedir locals, però es va votar en aquells locals, no? No. O sigui, en els locals municipals de l'Ajuntament de Barcelona no es va votar. Pot ser que algun obrís, però sense l'autorització del govern. I es va fer perquè la llei i perquè els nostres serveis jurídics i el secretari ens va dir que no es podia fer. Clar, d'aquella fotografia de no obrir els col·legis perquè no era legal a fer, diguem-ne, aquesta, diguem-ne, escenificació del suport de l'1 d'octubre, crec que hi ha un punt d'incoherència molt important que espero que la senyora Colau expliqui. A on li demanarà explicacions? En algun òrgan, bueno, en ja alguna comissió? Ja ho estic fent ara públicament. I ho farem al llarg de la campanya, perquè crec que és una incoherència que ens haurà d'explicar. Perquè el que no era bo per l'Ajuntament de Barcelona, que era no obrir els col·legis electorals, era bo per la Generalitat, per exemple. No? Quan diu que és una escenificació de l'alcaldessa el que ha fet avui, vol dir que no s'ho creu, Ada Colau? Que és, no, jo crec que ha fet una... Jo crec que tothom veu que fa temps que ha fet una aproximació al món independentista, a les tesis independentistes. Jo crec que tothom pot veure com s'està acostant molt a Esquerra Republicana i que probablement estan preparant un pacte entre independentistes i la senyora Colau, i jo crec que això és una evidència que tothom pot veure cada dia. No? Però això, fer un pacte, no? Si sumen, no ha de ser dolent. Bueno, no, però que ho diguin, si no passa res. Però aleshores s'ha de ser clar i transparent i explicar per què estàs fent el que estàs fent. Fa poc vam veure una escenificació també en el Saló de Cent de l'Ajuntament amb alcaldes independentistes que teòricament no anaven a reclamar la independència i van acabar cridant independència. No? Bé, jo crec que aquestes escenificacions que fa la senyora Colau té un objectiu, que és aproximar-se en aquest món i preparar un pacte amb Esquerra Republicana. Vostè no hi seria mai amb un pacte amb Esquerra Republicana? En clau independentista, no. I si és un pacte de ciutat? Nosaltres sortim a guanyar, tenim un pla i un programa per la ciutat de Barcelona. Si guanyem i som primera força, parlarem amb tothom. Crec que Barcelona necessita un govern ampli que governi la ciutat i que situï un horitzó a mig i a termini, i per això necessitem majories àmplies que, malauradament, aquells que volen convertir la ciutat en una trinxera, que la volen convertir en un pas més del procés cap a la independència, o aquells que venen a fer tot el contrari, és a dir, aquells que no estan pensant en la ciutat, en els problemes que té la ciutat, sinó que la ciutat és un instrument al servei d'una altra causa, mai estarem amb un pacte d'aquestes característiques, és evident. Parlant de l'alcaldessa, no sé si la segueix a Instagram o les xarxes socials, i no sé si va veure un vídeo que va penjar ahir en què explicava que no participaria en el Besamanos, diguem-ho així, de la inauguració del Mobile World Congress amb el rei. Li sembla bé? Vostè anirà al Besamanos? Miri, jo crec que la senyora Colau s'ha fet un altre embolic amb això del Besamanos, perquè jo les vegades que he estat en posicions de salutació al cap de l'Estat no he vist que ningú fes petons a ningú, per començar. Jo crec que és un formalisme protocolari que no té més transcendència, i al final ha dit que anirà, però només una miqueta, o el saludarà, anirà a saludar, però només una miqueta. No? Escolta, això no és seriós. Qui representa la ciutat de Barcelona el que li ha de preocupar és si hi ha o no vaga de taxi. El que ens ha de preocupar és si el Mobile està deixant que hi hagin empreses... No, potser hi ha vaga de metro, del no? Sector... Perdó, m'he confós, de metro. Si hi ha o no vaga de metro. De taxi, sí, de tampoc taxi, no ho sabrem, en principi no. No cridem el mal temps.
Però això és el que hauria de preocupar l'alcalde de Barcelona. Si hi haurà o no vagues, si transcorrerà amb normalitat o no, si el mobile està deixant llegat a la ciutat en termes de creació de llocs de treball i d'implantació d'empreses tecnològiques, si la imatge que volem transmetre al món és de normalitat. Avui ha sortit una dada molt important, hem caigut en el rànquing d'inversions, doncs, si ara ho dic de cap, em sembla que de les 7 a la 17 o de la 17 a la 27... No, crec que a la 17. A la 17 hem caigut amb el rànquing de ciutats que reben inversió. Això és el que ha de preocupar l'alcalde o l'alcaldessa de Barcelona. No fer vídeos explicant que només saludarà una miqueta al cap de l'Estat perquè no és compatible amb la seva ideologia, que jo respecto completament. Ser alcalde, defensar la ciutat, defensar les inversions, defensar que vinguin esdeveniments internacionals com el mobile, és el que algú que ocupa aquesta posició crec que hauria de fer de forma preeminent i prioritària. Mantenen el seu no la funerària municipal? Ho dic perquè aquesta tarda ha sortit el regidor de presidència, Eloi Badia, ha dit que aplacen el debat que havia de fer-se en el proper plenari, el deixen per dimecres de la setmana que ve, i han començat a pressionar-los a vostès perquè, de fet, vostès tenen la clau de que això s'aprovi o no. Anem a sentir el missatge que li donava Eloi Badia. Esperem poder seguir parlant amb el Partit Socialista, que és un partit doncs, que ha demostrat estar d'acord amb la funerària en diverses ocasions i que en aquests moments, doncs, i no sabem encara els motius, no s'està sumant al projecte. I, per tant, ens donem una nova oportunitat, els hi allarguem la mà per entendre doncs, quines són les millores que podem introduir, quins són els canvis que es poden aportar, per tal doncs, que aquell projecte que vam començar junts doncs, el puguem acabar junts. Nota la pressió. Hi ha algun marge de negociació perquè vostès diguin que sí a la funerària pública? Miri, no és una qüestió de pressió o no pressió. Si el senyor Eloi Badia ha aplaçat el plenari per introduir pressió, que no ho faci, perquè nosaltres tenim una posició molt clara. Primer, demanarem explicacions a per què es va pujar un 16% les tarifes dels enterraments més barats. Que això estava en mans de l'Ajuntament. I es va pujar un 16%. No calia fer cap funerària pública. Senzillament, calia que els enterraments, que efectivament són molt cars a la ciutat, no pugessin més. I això el govern i el senyor Badia, que estava votant aquella resolució, no ho va fer. I nosaltres estem a favor de que hi hagi més operadors i més competència en el mercat dels serveis funeraris i que hi hagi fins i tot un operador públic, evidentment. Ho vaig dir i ho mantinc. El que no farem és abonar un nyap improvisat a 80 dies d'unes eleccions comprometent 15 milions d'euros de l'erari públic. No ho farem. Ni ho farem el divendres, ni ho farem el dimecres. Quan es faci un debat en aquesta ciutat, suposo que en aquest cas probablement la senyora Colau ja no serà alcaldessa, seriós, rigorós, ben plantejat, amb planificació, amb eficàcia, diguem-ne, i amb rigor, nosaltres li donarem suport i estarem a favor. Però clar, es planteja un projecte que no està ben plantejat jurídicament, que no hi ha una viabilitat econòmica dibuixada, que diu que aconseguirà els objectius el 2040, que no garanteix els llocs de treball dels operadors actuals. Avui mateix ha sortit una nota del Comitè d'Empresa de Serveis Funeraris. Tots són incògnites que no s'han resolt. I amb el nostre vot no comprometerem, en aquest cas, la venda de la participació que té l'Ajuntament a serveis funeraris al 15%, perquè estem a 80 dies de les eleccions i els senyors de Barcelona en Comú necessiten cortines de fum doncs, per tapar el seu fracàs en la política també en l'àmbit dels serveis funeraris. Però la primera vegada que vostès van dir que sí, ja eren aquestes condicions. No, és que si no es va fer, si no es va fer en aquell moment és perquè nosaltres no ho veiem clar. Evidentment, no ho veiem clar quan estàvem al govern, tal com s'estava plantejant, i encara molt menys ara. Pensi que aquesta proposta que el senyor Badia vol portar al plenari és fruit d'un acord amb la CUP. En aquests moments no hi ha cap altre grup municipal que obertament digui si li donaré suport. Sembla que Esquerra sí que hi donarà suport, però és veritat que no ho ha fet obertament. No ho ha fet públic. Home, per alguna cosa serà. Si només la CUP dona suport i és fruit aquesta darrera proposta d'una proposta que fa Barcelona en Comú amb la CUP. Jo crec que això ho explica tot, no? Per tant, aquest no és irrevocable. No, aquest és un no a no pujar els preus de les tarifes mínimes al 16%, com ha fet a Barcelona en Comú i el senyor Badia, i no a fer nyaps que comprometin el pressupost públic i els diners dels barcelonins i les barcelonines. Això és una cosa molt seriosa, posar en marxa un operador. Si concreten alguna condició d'aquestes que vostè està dient, pot haver-hi acord o no? O no hi ha temps real per negociar-ho? Jo crec que és bastant de sentit comú, i jo crec que qualsevol ciutadà de peu ho pot veure clarament,
que una operació d'aquesta magnitud no s'improvisa a 80 dies d'unes eleccions amb un govern que, a més, a moltes enquestes apareix com el nou guanyador d'aquestes eleccions. És bastant evident que el proper govern de la ciutat de Barcelona tindrà probablement un alcalde diferent i probablement una majoria diferent. El que no pot fer responsablement un govern que està ja en campanya és prendre decisions estratègiques que comprometen el pressupost públic i que hipotequen l'acció d'un futur govern municipal que necessitarà altres majories. Jo crec que això és bastant raonable i bastant sensat. I crec que és evident que els senyors, que els comuns, que la senyora Colau i el seu govern porten unes setmanes intentant fer en 4 mesos el que no han fet en 4 anys. I que jo suposo, ho atribueixo al seu nerviosisme per veure que efectivament les enquestes no els hi van bé i que a més tenen conflictes interns en el seu partit, que avui mateix hi ha hagut aquesta escissió, i que intenten aixecar debats que els ajudin a construir el seu relat, però que no tenen res a veure amb rebaixar el preu del cost de, en aquest cas, dels serveis funeraris a la ciutat, perquè els han pujat un 16%, entre altres coses. Per tant, serà o no. El que sí que deu trobar bé és la pressió que s'ha fet contra el Tom Manta. Vostès l'havien demanat i aquests dies, des de dilluns, hi ha un operatiu policial que evita que hi hagin manters a l'estació de Plaça Catalunya. Absolutament. Però fixi's, el que semblava que era impossible de fer, resulta que es fa quan hi ha la Mobile. Perquè és no ho pel vegin... Mobile, només? Home, ja va passar fa un any, eh? És a dir, se'ns diu que la Guàrdia Urbana no pot operar i no pot actuar en el subsol. Es nega que hi ha un problema de seguretat gravíssim a l'intercanviador de Catalunya perquè la presència del Tom Manta, entre altres coses, tapa les sortides de seguretat d'una estació per la qual passen centenars de milers de persones cada dia. I resulta que quan comença la Mobile hi ha un operatiu en el qual sí actua la Guàrdia Urbana en col·laboració amb els Mossos d'Esquadra i en aquests moments, per les imatges que hem vist i el que ens diuen, no hi ha cap manter. O sigui que sí que té solució. I ha de venir la Mobile per veure que sí que té solució. I que el que és un problema no només d'incompliment de les ordenances municipals i de competència deslleial amb el comerç i de vulneració dels drets laborals de les persones que estan en el Tom Manta, resulta que tot això desapareix perquè ve la Mobile. Home, crida molt l'atenció, no? Jo crec que tothom, qualsevol observador a la ciutat, deu pensar, doncs caram, resulta que no era tan complicat, o quan convé sí que s'arregla el problema, no? Vostè acaba de presentar un llibre, Imaginem Barcelona, que és un llibre de converses amb diferents persones, Frederic Amat, Lluís Rebell, les Kellys, que són aquestes treballadores que lluiten pels seus drets, treballadores d'hotels, amb Núria Marín, amb Santi Vila, entre d'altres. N'ha tret alguna idea que digui, això ho incorporaré en el meu programa? M'ha reforçat amb la idea que Barcelona es fa en base a diàlegs, en base a parlar amb molta gent, en base a construir consensos, en base a lligar a la idea de la Barcelona del futur perspectives molt diferents. Les persones que vostè ha citat i que m'han acompanyat amb aquest llibre que vam presentar ahir, amb el Xavier Sardà, amb el periodista Xavier Sardà, té a veure amb aquesta Barcelona que jo vull, que és una Barcelona que torna a dialogar, que és el que més ha faltat en aquest període, en aquest país, en aquesta ciutat. És una ciutat que està oberta a noves idees, que està oberta a la cultura, als drets laborals i socials dels seus treballadors, que està oberta a un turisme de qualitat i que, a més, té punts de vista polítics diferents, però que es troben a la ciutat. I el cas, diguem-ne, ben exemplar, diguem-ne, que el Santi Vila i el senyor Rebell volguessin col·laborar amb aquest llibre i participar, ho demostren. Tenen ideologies diferents, però els uneix la ciutat. Jo crec que en si mateix aquest llibre té com a missatge que a Barcelona és possible tornar-la a posar en marxa i dibuixar un futur compartit amb diàleg, amb acord, amb consensos i parlant sobretot de Barcelona. Si hagués de triar un nom per incorporar-lo a la llista, que no sigui Núria Marín, que ja és alcaldessa de l'Hospitalet. Jo els posaria tots. A tots? Es quedaríem tots a la llista? Home, això sí que és notícia. És una broma, és una broma. Crec que és una expressió d'una visió del que per mi és la política, del que representa la ciutat de Barcelona, i que és possible fer-ho i que ho tenim a l'abast. Senzillament cal posar-s'hi en sèrio i voler-ho, no? Laia Bonet serà la seva número 2? La llista encara no està definida, estem treballant amb els noms. Quan l'ha de tancar? Perdó? Quan l'ha de tancar, la llista? Finals de març, si no recordo malament, o principis d'abril. Ella diu que s'ho està pensant, Laia Bonet. Tothom ha de pensar molt. Però a vostè li agradaria que fos la seva número 2? Jo vull tenir una llista que sigui sòlida, que tingui projecció a la ciutat... Però li ha proposat. Que expressi aquesta heterogeneïtat i que sigui gent que tingui experiència, recorregut a la ciutat,
i espero que ens sortirem, no? I amb això estem treballant, evidentment, en col·laboració amb el meu partit, que també està portant doncs, noms i candidats. Això d'elaborar una llista doncs, té les seves complexitats, perquè has de poder expressar moltes coses amb pocs noms, però afortunadament, estic molt content i molt satisfet perquè aquesta vegada, a diferència de fa 4 anys, doncs, hi ha molta gent que està disposada a venir amb els socialistes a les candidatures, hi ha molta gent disposada a ajudar-nos, ja s'està veient, ahir mateix vam omplir de gom a gom la presentació del llibre, amb gent que en molts casos ni és del PSC, ni era propera al PSC, segurament. Laia Bonet també hi era. I estan disposats a donar-nos suport. I, per tant, amb aquesta il·lusió i amb aquest optimisme doncs, afrontarem l'elaboració també de la candidatura. Li ha proposat o no a Laia Bonet? Ho dic perquè col·labora en aquest programa. Jo li vaig preguntar, va dir que s'ho estava pensant. Vostè m'ho pot preguntar, sempre ens passa el mateix a vostè i a mi, sí, sí. No? Vostè m'ho pot preguntar moltes vegades i jo li diré el que li puc dir ara, que estem treballant en una candidatura que sigui àmplia, que sigui de ciutat... Té algun nom tancat, ja, o sigui... no? I jo he de respectar, a més, les converses que estic tenint amb persones amb les quals, efectivament, estic parlant amb gent, és obvi, no? Però jo he de respectar la discreció que em demanen fins que arribem a un acord i es pugui anunciar. Montserrat Ballarín repetirà? T'hi torno a dir. Això tampoc es pot dir? No, el que no li puc dir és la composició de la candidatura, perquè una candidatura, quan es presenta, es fa de nou i es planteja de nou. No, doncs... Però la senyora Ballarín, com la senyora Andrés, com el senyor Dani Mòdul, ha fet una Carmen feina... Carmen Andrés i Daniel Mòdul ja han dit que no repetiran, per això li preguntava per Ballarín. Per motius diferents, però no repetiran, però tots ells han estat un equip magnífic, han servit molt bé la ciutat, continuaran col·laborant amb mi i amb el nostre projecte en diferents àmbits, allà on ells decideixin també estar, i jo estic molt orgullós de la feina que hem fet com a equip, i, en fi, això també tindrà el seu reconeixement, no? Doncs esperarem que faci pública la seva candidatura. Jaume Collboni, gràcies per venir. Molt bona nit. Gràcies.